La 14a edició de la Setmana de l'Economia d'Alzira tenim que valorar-la pues, d'una forma molt positiva per a la nostra ciutat, no? Perquè pensem ha hagut un increment prou rellevant en quant a les ponències que teníem cada dia al llarg de la setmana i també d'assistents tant presencial com online. En quant al nivell de les ponències també pensem que han sigut prou ajustats a la realitat econòmica, a les inquietuds que tenen els empresaris i bueno, això deu de ser la línia de treball, no? Vine a aclarir moltes qüestions, pues, com pot ser la ciberseguretat que tant preocupa o altres com els ODS, la logística, que també sabem que és un tema candent ara, fons europeus i bueno, destacar també que ha hagut molta atracció de públic però de totes les edats. Avui estàvem analitzant les dades, no estem encara en condicions de donar xifres, segurament al llarg de la setmana ho podrem fer, però només avui tenim paraules d'agraïment també a l'Associació Empresarial d'Alzira com a coorganitzador, perdó, i bueno, per què no a les empreses que han col·laborat, o bé com a patrocinadors com Montalbà Segurs o Renfe, ajudamos la difusió i bueno, també evidentment els mitjans de comunicació. No tenim més, ja dit, que paraules d'agraïment i nosaltres des de l'Ajuntament d'Alzira també i des d'Idea molt satisfets del treball. També vull aprofitar en concret al diari Tot Alzira en la figura de Fina, pues perquè sempre estan al costat d'Idea fent difusió a totes les activitats que fem i això facilita molt que apleguem a la ciutadania que al fi i al cap és la que se té que beneficiar finalment de les nostres